Bona, Chamscat. Ens veiem un altre cop al Hill Racer, a la carrera de curses de cotxes Hill Climb Racing 2. En aquest cop intentarem quedar millor posició que l'altra vegada en l'event de carreres d'arribar més ràpid. Ens unim a la primera carrera, Bitàcora del Capità, i endavant. A veure quina posició podem aconseguir. Un salt. Un altre salt. Vinga, va. Aquesta és bona. Va, vinga, va, que hem de quedar en 3 minuts. 11 segons. Continuem. Anem ja 40. Posició 40. En aquesta posició la supermoto ens aniria molt bé. La propera, agafarem la nostra supermoto, la propera, a veure aquí, Tom ens està superant. Va, una miqueta més lent. Continuem, garatge, i com he dit, agafarem la nostra supermoto. Supermoto, aquí. Tenim la nostra supermoto. I endavant. Aquest cap de foc ens està guanyant. És molt ràpid. Ja veurà com ho fem a la supermoto. Molt bé. Hem quedat alguna millor que abans. I ara estem a la posició 50. I cada cop hem de pujar millor. A veure, 35 segons ens queden. Vinga, va, accelerada. Uix, se'ns ha girat a l'últim moment. No passa res. Endavant. Aquesta ja serà l'última cursa que farem. I accelera. Accelera. Vinga, va. Molt bé. Una mica més ràpid que abans. En 6 segons ja no farem gaire cosa més. De moment, posició 48. Un segon finalitzat. I acabem a la posició número 49. Següent. Enhorabona, campions. I ara, martell de neu. A veure, quina posició acabem en aquesta. Vinga, endavant. Ja. La moto, supermoto. Salt. I aquí se'ns ha matat el cotxe. Que no ens va bé la moto perquè és de neu. Millor posem la nostra auto de rally amb rodes preparades per la neu. I endavant. El nostre... De moment anem ja bastant darrere. Vinga, va. Hem fet bastant de temps. El hot rod d'aquest cotxe se li ha cremat, o sigui, ha quedat destruït automàticament. I ara aquí m'ha arribat al final, però posició 33. Molt bé. Altra cosa. Vinga, va. Aquí hem de fer una miqueta per poder acabar bé. A veure que estem als autorralis. Auto de ralis. Hem acabat malament aquí. L'important sempre és caure bé, perquè quan no caus bé és quan tens el problema aquest, que has de recuperar el temps que has perdut amb la mala caiguda. Calcula sempre les bones caigudes, sempre millor caure en baixada, no en pujada, si no perds temps, com ara. Hem caigut en pujada i això és malament. I ara caurem en baixada. Aquesta sí que ha sigut bona i... Molt bé, els altres són més ràpids que nosaltres. 3 segons, un segon i... s'ha acabat el temps. Enhorabona als guanyadors. Fem un altre. Aquest cop al fangueig. El terreny fangueig. Aquesta és bona. Aquesta sempre és molt ràpid. Aquesta de baixada. Vinga, va. 12 segons.
garatge, aquest sí que la moto, ens agafarem la nostra supermoto. Per aquí hauríem de canviar, treurem això del cavallet perquè no farem cavallet i posem les rodes de neu perquè tinguin millor, perquè s'agafi millor el terra. I ara vinga, va. Molt bé, aquí ha mort abans d'arribar a la meta. Ha quedat congelat al cel. Ha quedat congelat al cel. S'ha congelat al cel. Algo li haurà passat. Algo li haurà passat. Per mi que s'haurà quedat sense temps. Seguríssim. Vinga, va. Vinga, va. Molt bé. Encara més ràpids. Aquesta és bona. Vinga, va. Molt bé. I ara hem entrat cap per avall. Va, 20 segons, l'última. Donem tot aquí, va, vinga, va. Va. Oh! Ens ha matat, ens ha destruït tot abans d'arribar. I l'altre congelat, la moto i el cotxe congelat. S'ha quedat sense temps, seguríssim. S'ha acabat el temps. Posició final 31. Passa res. Enhorabona als guanyadors. Ara ens anem al camí llarg i per acabar el nostre vídeo acabarem amb aquest últim. A veure com quedarem. Aquest és camí més llarg. Vinga, va. Va, molt bé. Vinga, va. Un moment. Va aguantar la moto, supermoto, la nostra supermoto. A veure, que aquest és el més llarg, que aquest camí és més llarg. Ja he ficat tot i vinga, va, arribem. Aquests són 27 segons, aleshores farem menys curses que no passen a l'altra. Molt bé, vinga, va. Aquí hi ha Hot Rod, a veure com acabarà Hot Rod. A veure si acabarà la cursa del Hot Rod o queda rebentat abans d'arribar al final. Em sembla que sí, que ens agafem el Hot Rod per la propera. A la propera ens agafem el Hot Rod, sí. A veure, garatge. Hot Rod que el tenim aquí. I endavant amb el nostre Hot Rod. I endavant. Va. Hem caigut en pujada. Malament, Rai. Anem perdent peces. El nostre Hot Rod es queda sense peces. No arribarem a passar al final amb aquest cotxe. Tartana, amb aquest cotxe al final arribarà. A veure si arriba. I queda res. S'ha trencat per la meitat abans d'arribar al final. El nostre jugador prenent el sol. Que a veure, home, que has d'arribar al final, tio. No et perdis. Posis aquí a prendre el sol, home. Doncs bé, s'ha acabat ja. I hem quedat a posició 50. Enhorabona als guanyadors. Fent volteretes. Fent el saltimbanqui. Fins aquí el nostre vídeo d'avui. Shamscat. Ens veiem a la propera. Si us ha agradat aquest contingut, subscriveu-vos al meu canal. I un gran like. Serà d'agrair molt. Adeu, Shamscat.